A primera hora del matí deixem enrere Viena. L'autobús ens condueix a través d'un paisatge que es desplega lentament. És un trajecte breu, menys d'una hora, però suficient per sentir com canviem de país i de ritme. Abans d'endinsar-nos al cor de la ciutat vella, la nostra primera parada és el modern Pont Nou. Des d'aquí, la vista és impressionant. I al capdamunt, el restaurant OVNI, amb la seva forma futurista, contrasta amb l'arquitectura clàssica que ens espera. Caminem pels carrers empedrats i és inevitable sentir que estem trepitjant segles d'història. Aquesta ciutat, coneguda abans com Pressburg o Pozsony, va tenir un paper de primer ordre, sobretot durant un període clau del nostre continent. Durant gairebé 3 segles, després que els otomans ocupessin Budapest, Bratislava va ser la capital del Regne d'Hongria. Però no només això, sinó que es va convertir en el lloc de coronació dels seus reis i reines. La catedral de Sant Martí, amb la seva agulla imponent, va ser testimoni de la coronació de 29 monarques. I mentre ens endinsem en aquest laberint de carrerons, ens trobem amb una de les joies amagades de Bratislava. És la farmàcia més antiga de la ciutat, la farmàcia Salvator, que data del 1727. Els seus detalls neorenaixentistes i l'estàtua del Salvador a la façana ens parlen d'una època on la ciència i l'art es trobaven per curar. Des d'allà ens dirigim cap a la Torre de Sant Miquel, l'única porta medieval que queda en peu de l'antiga muralla. És un símbol de l'orgull i la història de la ciutat. Pugem les escales, esglaó a esglaó, i arribem a capdamunt. Des d'aquí, la panoràmica és simplement espectacular. El castell, les teulades vermelles de la ciutat vella, la xarxa de carrers estrets i les esglésies, és una vista que ens permet entendre la geografia i l'ànima de Bratislava. Quan el 1939 es va crear l'estat eslovac sota el règim de Josef Tiso, Bratislava es va convertir en la capital d'un estat que es proclamava independent, però que vivia sotmès a l'ombra d'Adolf Hitler. I amb aquesta submissió van arribar també les lleis racials. En 1941 es va promulgar el Codi Jueu, un dels textos legals més cruels i discriminatoris d'Europa. Els jueus de Bratislava havien de portar l'estrella groga, varen perdre la feina i les propietats. Eren expulsats de la vida pública i reduïts a ciutadans sense drets. Submergim en un laberint de carrers empedrats que semblen trets d'un conte. La primera joia que ens captiva és l'església blava, dedicada a Santa Isabel. La seva façana d'un blau intens, amb detalls florals i de ceràmica, sembla treta d'un somni. És un edifici que respira Art Nouveau per tots els costats.
Caminem i ens trobem a la plaça de l'Ajuntament, al cor vibrant de la ciutat. Aquí el temps sembla que s'atura. La plaça està envoltada d'edificis barrocs i renaixentistes, i la font de Roldan s'alça majestuosa al centre. És el lloc perfecte per sentir el pols de Bratislava. La figura que més va marcar la ciutat va ser, sens dubte, l'emperatriu Maria Teresa d'Àustria. La seva presència va transformar completament la ciutat. Ella va modernitzar el castell i la seva influència es va estendre per tota la ciutat, afavorint el comerç i la construcció de palaus per la noblesa hongaresa. Arriba el moment de la tornada, però no ho farem per carretera, sinó que canviarem la perspectiva. Ens embarquem en un catamarà ràpid, que ens lliscarà sobre les aigües del Danubi. Però, abans de deixar enrere Eslovàquia, ens espera un espectacle històric. A la riba dreta, sobre un penya-segat rocós, s'alcen les imponents ruïnes del castell de Devín. No és només un castell, és un símbol, un recordatori de la seva història més profunda i de la seva identitat.